Aquesta és la tercera exposició del projecte Bòlit Mentor. En aquesta convocatòria hem atès algunes variants i la principal ha estat que els artistes seleccionats havien de ser també docents. Aquesta proposta s'ha fet per reivindicar la figura de l'artista, que alhora és docent, com una persona que està en una situació molt idònia per poder transmetre, no només en paraules, sinó amb el seu comportament, amb la seva manera d'utilitzar els materials, els mitjans en els que treballa, per poder transmetre un coneixement als estudiants, que és un coneixement que es transmet quasi per empatia, per contagi. Han participat 4 centres, l'Institut Brugolat de Banyoles, Alexandre Deulofeu de Figueres, Torroella de Montgrí, l'Institut Montgrí i l'Escola Cor de Maria d'Olot. I els alumnes que han participat han pogut veure tot el procés de creació d'una obra d'art des dels inicis fins a l'exposició final. De totes maneres, per entendre aquesta exposició que tenim muntada aquí, convé pensar que les projeccions que hi ha no són un treball final ni molt menys, sinó que són unes imatges creades amb clau artística, amb clau de creació i amb clau expositiva per suggerir tot el que hi ha a darrere d'aquests 6 mesos de treball i de participació amb els estudiants, però en cap cas tenen la consideració d'una obra final. També és important, em sembla, destacar que els artistes en aquest cas no han treballat en el seu centre docent, han treballat en altres llocs precisament per trencar els rols que cada un té establerts en la seva pròpia institució i que se sentissin completament lliures perquè ells mateixos es poguessin experimentar i poguessin reconsiderar quina és la seva tasca com a docent i com aquesta experiència els pot reorientar algunes coses de la seva activitat docent professional i normal. Pensem que la vida contemporània està molt burocratitzada, no només l'ensenyament, totes les àrees, el comerç, la indústria, la recerca, i que moltes vegades aquesta burocratització, aquest control que s'exerceix sobre l'activitat és més important que la pròpia activitat. Amb aquesta experiència els artistes han pogut treballar amb absoluta llibertat, sense cap condicionant ni de currículum, ni d'horaris, ni de tipologia d'estudiants. I esperem que sigui un treball interessant també per a altres professors, artistes de les comarques de Girona i de fora que puguin estar en una problemàtica semblant com la que aquí es presenta. Soc l'Esther Baulida, treballo a l'Alexandre Deulofeu, l'Institut Alexandre Deulofeu de Figueres, i he fet el projecte al Josep Brugolat de Banyoles. Quan vaig començar el projecte em vaig proposar que hi hagués alguna cosa que m'interessés força a mi i per tant només els vaig posar al punt de partida, que eren 4 conceptes, 4 temes, que podien ser tractats com a tema o com a mètode de creació, que eren les col·leccions, els patrons, les seriacions, les sèries, i les rutines i els hàbits. Llavors, vam estar parlant d'això, vam estar aprofundint en el tema, vam estar fent escalfament, en fi, vam estar entrant de picat amb el que jo els proposava. També vaig aprofitar per mostrar-los com era una trajectòria creativa, els vaig ensenyar en alguns casos meus com havia anat fent tot el recorregut creatiu fins a arribar a l'obra final, perquè veiessin una miqueta quin pa hi donaven i com m'agradava treballar a mi. També els vaig ensenyar, me semblava de rebut, mostrar-los com es manifestaven aquests temes en la meva obra, els vaig ensenyar diverses obres meves on sortien aquests temes. Bé, era una mica d'escalfament. I finalment ja tenien moltíssimes ganes de començar a treballar perquè tot aquest escalfament inicial jo penso que va ser un bon detonant i van començar a proposar coses per treballar de manera individual.
vam anar obrint el ventall, o sigui, la meva proposta era que anéssim fent i anar obrint el ventall cada vegada que anessin allà on volguessin, no? Sempre tot consensuat i parlat, encara que fos individualment, tots hi donaven el nostre punt de vista. I es va anar desenvolupant, van sortir 4 línies de treball molt potents, una de les quals s'ha quedat molt estroncada, era una línia de treball molt bona, que al final vam haver de renunciar-hi perquè si no hauria sigut un macrotreball i havíem d'anar tancant, fins que es va resumir amb el treball que ha sigut ara finalment, no? Fins que vam decidir que la cosa es havia de resumir, o es havia de tancar, o es havia d'eliminar allò que era prescindible i anar a el que majoritàriament tots els elements del grup els semblava més important. El treball que finalment hem decidit i que hem presentat aquí a la Rambla de Girona és un treball que jo l'entenc ara al final com un únic treball, però en realitat sortien de 2 puntes diferents originals. Una és una col·lecció de llits que està oberta a la gent, tothom pot aportar la seva imatge i sumar-se en aquest territori de recés que entre tots hem anat fent créixer. Durant aquests dies de l'exposició encara està creixent, quan s'acabi l'exposició la tancarem, i tot això és per via xarxa i és interessant, la gent que envia el seu llit, la imatge del seu llit, passa a ser copropietari d'aquesta col·lecció. I és maco veure la diferència que hi ha entre un sol llit i molts de llits posats de manera seqüencial, perquè agafa tot un altre en volum, el significat d'aquest espai comú que s'està creant. Això és bonic. Aquesta seria la part més introspectiva del treball, que es titula Un llit. És la part com la mirada cap a dintre, la part de recés, la part de la intimitat, que al final veiem que totes les intimitats no deixen de ser com la mateixa intimitat, tenen moltes coses en comú. I llavors la part més extrovertida, la part més de lluita o de passar a l'acció, és la part d'un vestit. L'obra final es titula Un vestit, un llit. La part de la col·lecció de llits i la part dels vestits, que és el vestit que s'han confeccionat els nanos. I tot va començar perquè estàvem atresorant diferents parts del cos, estàvem com col·leccionant diferents parts del cos. Finalment va semblar que els ulls era una part molt important. Vam començar a fer com una mena de col·lecció d'ulls, però que va acabar sent la col·lecció dels seus ulls. Van limitar que volien ser els seus ulls. Llavors, esclar, parlant dels seus ulls, què fem amb aquests ulls? Són els nostres ulls, cap on mirem. I aquí va sortir què feien aquests ulls davant de l'exterior, de la vida, de la realitat. I tot això va anar evolucionant fins que van decidir fer-se les imatges, vam repetir les imatges dels ulls, fent entrar unes paraules que ells van decidir que eren claus per fer front a la vida, a la realitat, que eren unes paraules com una mena de manifest, que se reflectien en les ninetes dels ulls. Llavors, un cop vam tenir totes aquestes imatges dels seus ulls amb aquestes paraules reflectides, doncs vam imprimir-ho amb una tela, vam fer aquesta estampació i llavors van tenir el material per fer-se aquests vestits que, evidentment, no són uns vestits gens ingenus, són uns vestits carregats de la seva força, la força de confrontació amb la realitat. I al final l'obra és la seqüència de les seves imatges dels seus vestits, d'objectes, plantes i animals, també vestits amb la seva mirada, amb la seva força, enfrontats a la càmera, mirant l'objectiu i donant la cara una mica al món, el seu sentit d'estar aquí, de canviar el món, de fer alguna cosa. De manera que aquestes dues obres, que en principi van néixer com dues puntes separades, a mi m'agrada veure-les juntes perquè són la cara i l'envers, és la llum i l'ombra del mateix, no deixa de ser l'ull quan s'obre i l'ull quan es tanca. Em dic Josep Masdevall i he treballat amb alumnes de l'Institut Alexandre Deulofeu de Figueres i junts hem treballat accions, art d'acció. Més enllà d'això,
no teníem cap objectiu ni concret ni clar i hem anat veient una miqueta en què consisteix el llenguatge de les accions. Hem anat veient que aquest llenguatge és un llenguatge alhora molt senzill i també molt fràgil en el sentit que el que fa que acabi explicant alguna cosa o no són petits detalls, petites subtileses de quan es fa, com es fa, on es fa, perquè per altra banda el que es fa són coses molt senzilles, coses que sap fer tothom i que és fàcil. I ja està. A partir d'aquí, doncs, ells han pogut veure una miqueta una manera de convertir això en obra que es presenta en una exposició, cosa que en el cas de l'art d'acció, sobretot quan l'obra no acaba sent la mateixa acció, com és en el cas de l'exposició del que és aquesta exposició, doncs potser té més dificultats que amb altres llenguatges, si gravar-ho, si fotografiar-ho, què deixar, què ensenyar, com col·locar el present en una reproducció d'una cosa que ja s'ha fet. I tot i que jo he intentat ensenyar-los i mostrar-los coses d'art d'acció ben diverses, sobretot ben diferents a les que jo faig, al final han acabat veient una miqueta com treballo jo, com ho acabo fent jo, que no deixa de ser una manera de fer com moltes altres. Una miqueta els hi he volgut explicar que l'art d'acció és un tipus de llenguatge que s'adapta una mica a tothom, una mica, no sé, per posar un exemple, és com l'atletisme, que siguis com siguis, si en vols fer, segur que hi ha alguna prova diferent que pots fer. I l'art d'acció també és una mica així, encara més, perquè si dintre la multitud de maneres diverses en què s'ha fet art d'acció no n'hi ha cap que s'adapta a tu, sempre te'n pots inventar una de diferent, que al final és el que acaba fent una mica tothom, fent-s'ho una mica a la seva manera. Això sí que és veritat que el que fa és que sigui una mica difícil d'explicar en el sentit que, no sé, hi ha gent que, per exemple, defensa que no es pot ensenyar l'art d'acció. De fet, hi ha gent que defensa que l'art en general és difícil d'ensenyar. Però, bé, una miqueta el que hem mirat de fer és coses que a ells els agradessin, que a mi m'agradessin també, i ja està. I una miqueta, jo penso que ens ha agradat molt fer-ho i ens n'hem sortit força. Hola, soc la Concha Moreno i treballo de professora a l'Institut de Torroella. Me vaig presentar a les beques de Vol Inventor amb un projecte que es diu La vida mirada.
Jo faig instal·lacions de vídeo i també escultura i aquest projecte busca una mica aquest tema. El meu projecte està format per 3 fases. Una primera en què els nanos havien d'anar a gravar d'una manera a l'atzar, sense cap tipus de guió, i també una mica trencant tot el bagatge que ells porten de gravar i enregistrar imatges sense cap tipus de criteri. Un cop vam fer això, hi ha una segona fase en què ja buscàvem provocar un joc amb l'espectador, amb el que nosaltres entrevistàvem, i li proposàvem un joc perquè el nostre objectiu era precisament això, trobar aquesta vida mirada, aquesta mirada que crea, aquest instant màgic que provoquen. Un cop vam fer això, la tercera fase consistia en, a dins ja de l'estudi, a dins del col·legi, projectar aquestes imatges i després de visionar-les diverses vegades i triar les que ens semblaven més adients, imaginar intervencions directes sobre aquestes imatges. De tal manera que nosaltres sumàvem capes i capes i capes. I un cop vam gravar tot això, vam estar parlant, vam valorar i realment el resultat ha estat molt positiu. Els nanos han estat molt motivats i algú, un dia de gravació, va dir realment el que estàs aconseguint és canviar la nostra mirada.
Em dic Servant Solanilla, soc professor de Visual i Plàstica a l'Escola Cor de Maria d'Olot i el projecte d'aquesta beca Bolit Mentor l'he realitzat a l'INS Montgrí i prèviament amb un grup de teatre de l'Aula de Teatre Groc Llimona d'Olot. El projecte planteja un videoretrat, o vol fer un videoretrat d'aquests dos grups a partir d'un fil conductor que aniria des del coneixement a l'emoció, o des del coneixement al cos, o des de la ment al cos, i on la seqüència de procés d'aquest treball tindria tres estadis. Un primer en el qual es dona molta importància al llenguatge verbal, com a llenguatge nuclear de l'experiència. Aquest llenguatge verbal, a partir d'una sèrie de dinàmiques, s'ha traslladat o s'ha traduït al llenguatge del moviment i del gest, i finalment aquest llenguatge del moviment i el gest s'ha traslladat a un resultat final que dona molta importància a la part perceptiva, a la percepció. La metodologia o l'aproximació a aquests dos grups per tal de fer aquest retrat corporatiu, també hi ha referències a la pintura barroca, al retrat corporatiu barroc, ha seguit una metodologia semblant en els dos grups, però amb processos i dinàmiques molt diferents. En el cas del primer grup, l'experiència primera, una experiència verbal, una experiència viscuda, verbal en el sentit també de planificada, amb les seves lleis, va ser la seva obra de teatre que van realitzar l'estiu passat com a obra de final de curs, i aquesta experiència verbal, en el cas de l'INS Montgrí, ha estat la realització de 3 grups de discussió realitzats en 3 setmanes consecutives. Això ha estat l'inici. Vam enregistrar tant una cosa com una altra i bàsicament el treball ha consistit en analitzar aquests enregistraments per tal de jugar amb els llenguatges, jugar amb les metàfores, fins a trobar o fins a seleccionar una sèrie d'imatges que ens han servit per fer un vídeo final concebut com aquest retrat de grup amb un sentit narratiu i que consta de l'encadenament d'aquestes imatges seleccionades producte del jugar amb els llenguatges. D'aquesta manera, exercici sobre el costat dret és aquesta tensió entre el coneixement que vindria representat per lo verbal i l'emoció que vindria representat per lo gestual i pel moviment.